Fa un moment la Julieta Serrano deia que els crítics s'ho miren com s'ho miren. Parlant dels crítics de teatre, els crítics literaris, els crítics de llibres, també s'ho miren com s'ho miren? També, igual, s'ho miren com s'ho miren. Però vostè el tracten bé. A mi sí, jo no em queixo en absolut. Llevat de la primera crítica de la primera novel·la, que va ser molt carnissera, per dir-ho d'alguna manera, a la resta la veritat és que m'ha anat força bé. El que passa que és bo que ells diguin el que volen, i és bo que tu escriguis el que vols. El que està clar és que vostè segueix escrivint el que vol, perquè vostè porta una ratxa de novel·les històriques, una darrere l'altra, vaja, amb un parèntesi, amb un petit parèntesi al mig, però vostè s'ha decantat per la novel·la històrica, tira per aquí, i de moment no li surt bé. En aquesta, finalista del Llorenç Villalonga, Ciutat de Palma. Doncs sí, de moment surt bé, i sobretot jo m'imagino que surt bé perquè jo estic molt a gust fent-ho, de la mateixa manera que quan estàs amb gent i tu estàs a gust, tothom està una mica a gust. Amb els llibres jo crec que passa el mateix, que si l'autor ha estat a gust amb el llibre i l'ha escrit amb ganes, el lector, o almenys un determinat tipus de lector, s'enganxa amb la mateixa il·lusió que tu t'has enganxat escrivint. Quina és la història del comediant de Perpinyà? La història del comediant de Perpinyà és la història d'un fracàs, tot i que sembla una mica de fort dir-ho, no? De fet, és la història d'un personatge que es deixa enlluernar per un èxit d'un altre personatge, històric en aquest cas, i que decideix passar per damunt de moltes altres coses per tal d'aconseguir aquell èxit, no? I la vida li passa factura, d'alguna manera li va passar factura de les seves renúncies i de les seves ambicions descontrolades, no? Es diu el comediant de Perpinyà, se situa a Perpinyà, casualment l'any 1659, en plena negociació del Tractat dels Pirineus. Sí, però això és una mica una casualitat, És a dir, la novel·la ja té dues parts molt clarament diferenciades, una primera que és més de caràcter històric-polític i una segona que posa l'accent en el personatge de ficció, en aquest personatge del comediant, no? Però el comediant en el sentit que escriu, bàsicament obres de teatre. Sí, que escriu i que actua, acaba actuant també damunt d'un escenari, no? El que passa és que... Com en Molière, Sí, com el Molière. Jo això et anava a comentar, perquè la novel·la arrenca de la figura de Molière. És a dir, jo no ho sé, suposo que cada escriptor arrenca d'on vol, no? I que de vegades és una conversa i de vegades és una altra cosa. Jo, per mi, les arrencades acostumen a ser de lectures o de pel·lícules o de records, no? I aquesta novel·la arrenca de la figura de Molière i d'una pel·lícula que es va fer fa alguns anys, una pel·lícula soberbia, magnífica, i d'una escena que és l'escena final de la pel·lícula, gairebé. I jo vaig escriure aquella escena, la vaig convertir en literatura amb un personatge que ha acabat sent el comediant, no? Tot i que aquesta escena és al final del llibre i jo la vaig escriure la primera de totes. Esclar, Molière és un personatge que determina una mica l'època. Aquesta és la història. Llavors, és el 1659 perquè aquest personatge es deixa fascinar per Molière. Si s'hagués deixat fascinar per un altre, seria una altra època. El que passa que una vegada ambientat en aquell moment és, vaja, inevitable parlar del Tractat dels Pirineus, inevitable parlar de Perpinyà i del seu pas a la corona francesa, no?